sumat, per tant estem creixent i sempre amb el paraigua del Departament de Cultura que ens supluga. Ja fa molt de temps que els museus tenim clar que el centre ha de ser la persona, els visitants, els usuaris, i no podem posar les persones com a centre si no treballem el tema d'accessibilitat, és a dir, que tothom tingui dret i pugui accedir tant físicament com psicològicament com intel·lectualment en els museus. Com els museus poden adoptar millors mesures per a l'accessibilitat de tots els seus públics i com aquests professionals que treballen als museus poden aprendre noves coses i aprendre dels altres professionals sobre tots aquests temes d'accessibilitat, que és un tema cabdal en tot el tema dels museus des dels últims 10 o 15 anys. Lo que tenemos que tender es a la búsqueda de accesibilidad universal y ser conscientes de que la accesibilidad es algo que nos beneficia a todos. En cualquier momento te vas a romper una pierna, te vas a torcer un pie, en cualquier momento puedes tener un ictus, puedes tener un daño cerebral o puedes irte a un país donde no entiendes el idioma y que haya una señalética pictográfica como en los aeropuertos te va a facilitar el moverte y el tránsito. Partim de zero. Els museus n'hi ha alguns que poden treballar més, menys, depèn de la seva situació i sobretot dels seus recursos, però hi ha molta feina per fer. Per això hem cregut convenient centrar la jornada d'avui en aquest tema, perquè creiem que hi fem venir experts que treballen i que treballen molt bé com a referents, perquè aquí a casa comencem a treballar i comencem a trencar també aquesta idea de que l'accessibilitat no només són barreres arquitectòniques. Creo que si pensamos en el beneficio mayor de la mayor parte de la población, estamos generando también una transformación y un cambio social. Y eso tiene que ver también con ceder los espacios y escuchar a otros a los que tradicionalmente no escuchamos, no pensar por ellos. Temes de mobilitat reduïda, generen problemes d'audició o de visió, fins a també temes de que els textos siguin més comprensibles per a tots els públics.